L'editorial de Judit Tarés. Bon dia, Gemma, i bon dia també a totes les persones que esteu escoltant Ràdio Santa Perpètua. Avui, com m'han dit que és l'última editorial de l'any, he pensat que podia compartir amb vosaltres 12 propòsits que m'he marcat per aquest 2025. Primer, ser menys exigent amb mi mateixa. Segon, i relacionat amb el primer, ser també més autocompassiva amb mi quan les coses no em surten com a mi m'agradaria, o quan no arribo a tot el que voldria i de la manera que jo voldria. En tercer lloc, posar-me al centre de la meva vida. Quart, autoritzar-me la veu, especialment la veu professional. A vegades m'acompanya una mica la síndrome de la impostora. Cinquè, prendre més el sol. Número 6, fer exercici perquè em ve de gust i no per estètica. Número 7, llegir més, si pot ser coses que no estiguin relacionades amb la meva feina, que tot i que m'agrada molt, potser a vegades estic una mica workaholic i he de sortir de la meva bombolla. Número 8, fer més petons i abraçades a la gent que estimo. Número 9, deixar enrere el lideratge des del martiri. Número 10, compartir més moments amb les meves amistats, especialment les meves amigues. Número 11, continuar treballant per aprendre a dir que no, que és una de les coses més difícils que jo crec que hi ha. I número 12, demanar ajuda quan la necessiti perquè ni sóc ni he de ser cap superwoman. No sé si alguns d'aquests propòsits, o potser tots, us poden ressonar i poden coincidir amb la vostra llista de propòsits si és que en feu, però en tot cas us desitjo que tingueu molt bones festes i una molt bona entrada al 2025. Que vagi superbé!